Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts al Postcatus. Vull fer referència avui a una novetat. En el doc d'ahir, com podeu veure en pantalla, van sortir dues resolucions de presidència, la resolució 2776 i la 2777 de 14 de juliol, que fan referència a la convocatòria ajuts per preparar-se a les OPOs i participar en procés selectiu de les OPOs. De moment s'ha fet pel C1 i pel A1. Ajuts pel C1 i per la U. Us explico, us faig un resum de tot això. Pel que fa als del C1, el C1 han tret 24 ajuts econòmics, dels quals un està reservat pel torn de reserva per persones que participin al procés selectiu de torn de reserva. Hi ha un termini de 15 dies hàbils a partir d'avui, 18 de juliol. De fet, el termini per sol·licitar aquests ajuts és des d'avui, 18 de juliol a les 9, fins al dia 7 d'agost i que acaba el termini a les 14 hores. Llavors, s'ha de fer la sol·licitud de manera electrònica i els requisits bàsicament seran no tenir més de 30 anys i d'altra banda que tinguis una nota mitja en el teu expedient acadèmic de 7 sobre 10. Llavors, en què consisteix aquest ajut? Aquest ajut consisteix en un màxim de 6.000 euros. S'ha de tenir en compte que està gravat per la retenció de l'IRPF, es paga mesos vençuts a raó de 500 euros mensuals durant una durada màxima de 12 mesos. Això pel que fa al C1 i pel que fa a la U exactament el mateix. També comença a partir d'avui fins al 7 d'agost a les 14 hores, l'import de l'ajut és el mateix i els requisits és el mateix. Què es tindrà en compte? Perquè s'ha de tenir en compte que és en règim de concurrència competitiva. Què es tindrà en compte a l'hora de decidir a qui se li adjudiquen aquests ajuts? Que em falta per dir-vos que els ajuts en el cas del A1 són de 96 ajuts, dels quals 5 estan reservats per persones que participin al procés selectiu mitjançant el torn de reserva. Ara, en quant a quantitats, els 500 euros mensuals, requisits, etc., és el mateix. Que es té en compte? Doncs en primer lloc es valora la situació econòmica amb un màxim de 40 punts, en segon lloc es valora l'expedient acadèmic amb un màxim de 50 punts, però tenint en compte que el mínim que requereix és de 7 sobre 10 de nota mitjana de l'expedient acadèmic i després altres titulacions que puguin tenir rellevància a nivell de C1 o a nivell d'A1 que ja especifica la pròpia resolució amb un màxim de 10 punts. Bé, hem volgut fer aquesta novetat perquè és una dada important per la idea, el fil, la línia que s'engega d'entendre que preparar una oposició implica un sacrifici, entre tants altres també econòmic, que no tots tenim la disponibilitat de poder fer i per si si a algú li interessa poder presentar la sol·licitud, doncs sàpiga una miqueta com es pot fer. Ja dic, el DOC és el d'ahir, el DOC és el número 9457 de 17 de juliol de 2025. Ho trobareu de seguida. Aquí on posa altres disposicions són aquests dos primers, la resolució, els dos, segon i tercer, disculpeu, resolució pre, que és del Departament de Presidència 2776-2025 i la pre 2777-2025. Bé, doncs esperem que us hagi sigut d'utilitat aquesta novetat. Recordeu, com sempre, a tope!